Molt bon dia, gràcies per la companyia renovada. I avui anem a entrar, per mi és el tema que a mi personalment teòricament més m'agrada, perquè és la gestió de lo concret, particular, original, únic, en el que les fórmules només poden orientar-te, però al final acabes prenent una decisió davant d'una persona, que és una història individual, única, original, i no és aplicar el protocol en el que ja te sents segur perquè te refrenda tota una tradició ètica. No, tens una persona i te torna a fer la pregunta és la mateixa, però la resposta no pot ser la mateixa perquè ella és única i original i requereix la contextualització. Dit això, que per mi és el tema que més m'interessa perquè és una persona que jo entenc evidentment des del punt de vista ètic com un fi en si i per tant com el valor absolut que té dignitat, una història personal i única, també amb moltíssimes dimensions. I és una dimensió evidentment biopsicosocial, espiritual, però en aquest cas nostre necessitada d'un treball. I un concepte de treball que en el segle XXI ha esdevingut article de luxe. En una societat amb un alt nivell d'atur, amb unes generacions amb uns horitzons molt negres com som les més joves. Si fas una miqueta una breu història del treball, doncs vam passar de considerar que el treball embruteix, com era en el món grec. El negoci nega l'oci que permet l'autorealització i la vida plena, bona, humana, que era la vida ociosa, a passar a un treball que, més o menys amb el cristianisme, dignifica. A passar a un treball en el segle XXI escàs, on la majoria de les persones que se jubilen o les jubilen, unes vegades abans del que ells voldrien, altres vegades quan toca però ells no voldrien, hem de reconsiderar una altra vegada la importància de l'ocupació i de l'ocupabilitat independentment del salari, perquè el que molta gent va buscant és el reconeixement social. I el treball s'ha convertit en aquestes dues dimensions que voldria remarcar. Per una banda, una esfera d'importantíssim reconeixement social, de manera que estar fora del treball, fora de la feina, és estar-hi exclòs, no només del salari econòmic, i per tant condemnat a certa o no pobresa econòmica, com a una exclusió social, a una certa invisibilitat humiliant. Però l'altra dimensió del treball és, evidentment, que va canviant molt històricament, com hem vist, però és que darrerament es diu que els joves hauran d'entrar-hi cada vegada més a fer-se la idea de que no treballaran, això és treballar durant molts anys en una empresa, això s'ha acabat, el tema de la fidelització cada vegada se discuteix més si és bo estar-hi molt de temps en una empresa, si és bo canviar-hi massa perquè no acabes d'arrelar enlloc. I estem discutint sobre en aquest moment quin és el treball més valorat, però el que està claríssim és que té que veure amb un salari, encara, però té que veure també en un reconeixement dels meus mèrits. I ahir tindrem un altre tema, el tema dels mèrits. Feta aquesta introducció de la consideració de persona en el món laboral i la reconsideració que el concepte de treball ha tingut, voldria fonamentalment compartir amb vosaltres 6 idees i com vam fer l'altra vegada, vosaltres m'interrompiu a la que us vingui de gust o la que tingueu alguna cosa a dir. No espereu que jo arribi a la 6a idea. Jo tinc aquí 6 idees que tenen que veure de qüestions molt teòriques, després a les qüestions dels 10 principis que vosaltres treballareu amb el taller. La primera idea és una breu història, no només ara del tema del treball, sinó una breu història de l'ètica aplicada també al món empresarial.
Normalment sabeu que les ètiques aplicades a l'empresa, als serveis socials, als mitjans de comunicació, al món de la medicina, l'anomenada bioètica, neixen en els anys 70. Neixen en els anys 70, pràcticament totes elles. I, clar, en aquella època neixien, doncs, com era d'imaginar, fruit d'una sospita, d'una desconfiança pels enormes canvis que estaven ja gaudint i patint, sobretot de l'impacte de les noves tecnologies en el món de la vida, de l'acceleració de la revolució que venia de l'àmbit de la tecnologia i, per tant, tota la polèmica sobre si més màquines es deixarien sense feina, la pèrdua de molts llocs de feina precisament per la tecnificació de processos. Doncs bé, en aquella època, en els anys 70, l'ètica que predominava era una ètica que anomenarem sota el paradigma de la justícia. I està bé, i està bé. I jo vaig defensar aquí a altres 2 sessions que calia una ètica cívica en primer lloc, el principal criteri de la qual era precisament aquesta, la justícia i la dignitat, entesa com el valor absolut de la persona. Però just de seguida, als anys 82, es publica un llibre molt mal traduït en el seu títol, molt mal comprès, que calia que 30 anys més tard la pròpia autora, que és la senyora Carol Gilligan, una psicòloga evolutiva, corregís dient, escolti, m'han llegit malament. I en Espanya se va llegir malament, entre altres coses, perquè van traduir el llibre de forma molt estranya. El llibre en anglès es diu In a Different Voice, en una veu diferent, i al castellà tradueixen, i en les pel·lícules fan el mateix, i dius, però què tindrà que veure, no? Tradueixen la moral i la teoria, calcadito, calcadito. In a Different Voice, que tothom entén més o menys, en una veu diferent, la moral i la teoria. Quan el concepte de en una veu diferent era una idea molt important en el 82. Per tant, no fa gaire que havien sortit en el 70 les ètiques aplicades en el que predominava la visió de la justícia, és a dir, la visió de la imparcialitat, la visió de la equitat, del tracte més o menys igual però equitatiu, racional, d'universalització, de publicitat i, per tant, de grans conceptes abstractes en el que l'ètica aplicada acabava reduint-se a deduir de principis la fórmula magistral per aplicar el cas particular. Això, en el món de la bioètica, ja no s'hi encaixava gaire perquè el pacient sempre és original i Bishams i Childress, quan publiquen aquell magnífic test de principis d'ètica biomèdica, ja diuen, aquest sistema nosaltres d'aplicar teories de l'altre, la persona abstracta, igual, Ortega i Gasset diria, sense carn i ossos, un subjecte transcendental que no som tots, però no és ningú. I aquesta és la crítica de Carol Gilligan. Carol Gilligan se dedica a comprovar una sèrie de disfuncionalitats de l'anomenat model Kohlberg. Kohlberg, K-O-H-L-B-E-R-G, deixeble de Piaget, són ells psicòlegs evolutius i es basen en teories de la justícia i, per tant, amb nocions excessivament abstractes quan parlen de categories ètiques. Kohlberg es va dedicar a veure l'evolució de la consciència moral i va adonar-se'n que totes les ciutats, les societats i totes les persones passen per aquests 3 estadis, el preconvencional, el convencional i el postconvencional. I això continua sent important, i jo aquí ho he citat, i considero que ens ajuda molt a, i vaig defensar, una societat del coneixement, una societat com la nostra, accelerada i tecnificada, necessita nivell postconvencional en l'escala de Kohlberg. Per tant, no és que s'hagi equivocat el senyor Kohlberg, en absolut. Però, com sempre demana una societat de la complexitat, calia completar-lo. La complexitat calia no simplificar. I Carol Gilligan va observar un parell de qüestions que li van fer una esmena, no a la totalitat de Kohlberg, però sí completant molt a Kohlberg. I quines eren les 2 observacions que li grinyolaven a Carol Gilligan? Estem en l'època del feminisme, estem en l'època del naixement de les grans reivindicacions feministes dels anys 70. Carol Gilligan està treballant des de la psicologia evolutiva i li criden l'atenció 2 coses. La primera, fonamental, és que quan aplicava ella,
perquè Colbert no ho podia fer, perquè en aquella època els processos de validació dels assajos i de les enquestes havien de ser amb homes. Tenien aquell problema. Quan ho aplicaven en dones, aplicava ella mateixa l'estudi de dilemes morals a dones, sortia que les dones eren d'una immaduresa supina quan treballaven amb qüestions ètiques i dilemes ètics. Davant d'un mateix dilema, sobre si Heinz té la seva dona malalta de càncer, si vostè robaria el medicament perquè és molt car i no el pot pagar, els homes, en línies generals, tenien un nivell de desenvolupament de la consciència moral en nivell convencional, postconvencional, i tots ells legitimarien el robatori del fàrmac per ser molt car, apel·lant a arguments que jo aquí he defensat i que són, jo crec que són vàlids, per això s'he defensat, no perquè s'he defensat jo són vàlids, que ningú me malinterpreti. Que diuen, primer la vida abans que la propietat privada, evidentment el robatori no és el millor, però tampoc és correcte posar uns fàrmacs que el no poder-los pagar atentin contra la vida, per tant, indubio pro vulnerable, transcendentalitat del dret de la vida davant del dret a la propietat privada, perquè per comprar i consumir i pagar cal estar viu, i per tant aplicaven criteris de tipus abstracte, deductiu, racional, imparcial, públics. I Carol Gilligan, quan aplicava aquests mateixos dilemes a les senyores sortien directament per peteneres. I no te quadrava. Les senyores anaven dient, home, jo no vull robar. No, robar no vull robar. Que ningú oblidi que les presons són, fa uns quants anys, eren 95%, la població penitenciària eren barons i el 5% dones. Ara hem duplicat, ara estem amb un 15% dones i un 85% homes. Moltes de les teories d'algunes juristes és que les dones són menys delinqüents perquè són més bones persones. Jo crec que no, és que perquè no tenim temps, perquè no és una qüestió de que siguem més bones persones. Deixa-nos una miqueta ocioses i també tindrem les mateixes capacitats de... El cas és que se va interpretar a Carol Gilligan que deia no em cap que quan les dones argumenten d'una altra manera. Per tant, el problema és que elles acaben dient parlaré, jo si sóc Heinz, jo no robaré, me n'aniré a parlar amb el farmacèutic i mirarem de negociar. Quina era la diferència? La veu diferent. La veu diferent no era de les dones, Ahí és on primer malentès que Carol Gilligan al 2013, si li interessa el que estic explicant, us ho podeu baixar perquè ella va venir el 2013 a la Fundació Víctor Grífols i va fer un magnífic parell de conferències i s'ho podeu baixar perquè està obert en anglès, en català i en castellà, les seves dues conferències sobre el que jo vull aquí reivindicar, la ètica del tenir cura. La ètica del tenir cura. La justícia s'ha de completar en el tenir cura. Cal cuidar a la persona en l'empresa. I jo el que voldria aquí és introduir, perquè aquestes dues sessions, jo l'ètica de la justícia crec que ja ha quedat bastant entesa, el que voldria és introduir de la mà de Carol Gilligan, que no només, la importància de l'ètica del tenir cura. La importància de l'ètica. Què és una ètica de la virtut? I aquí ja me separo de Gilligan i jo reivindico que l'ètica del tenir cura és un remake d'una ètica de la virtut al segle XXI, no? Però bueno, el cas és que la primera observació que va fer la senyora Gilligan respecte de Colbert és les dones no són més immadures, sinó que tenen una veu diferent. Però no és una veu diferent de les dones, és una veu diferent que no hauria d'estar escrita en clau de gènere. No és una qüestió de gènere, és una qüestió de model patriarcal, on el model patriarcal se caracteritza fonamentalment per la jerarquia, fixeu-vos bé, el model patriarcal és igual si qui exerceix el patriarcat és un home o una dona. No és qüestió de genitalitat. El model patriarcal se caracteritza fonamentalment per una jerarquia rígida i per una autoritat moral que és autoritarisme. Per tant, si us quedeu amb aquestes dues característiques del patriarcat, no és una qüestió de homes-dones, no és una qüestió de gènere, és una qüestió de jerarquies i de dogmatisme. Per tant, el contrari al patriarcat no és el matriarcat. El contrari del patriarcat és, en sentit positiu, la democràcia. I ahí tenim el tema.
el gran repte que té l'empresa actual és la democratització dels seus processos. I això no s'aconseguirà només amb lleis, que també, temes de justícia i tot això, perquè fa una setmana que celebraven el Dia de la Dona, no? També és una qüestió de justícia a nivell de qüestions de gènere, però la filosofia contemporània va més enllà i el gènere no és 0-1, homes-dones. El gènere s'ha de deconstruir i tot el tema de la senyora Judith Butler, tot el tema de la transsexualitat, les altres nocions de sexualitat que no són ni homes ni dones, sinó que dona igual, si tot això es fem, no? Per tant, tota una reflexió interna sobre la diversitat. Ho dic perquè en el document se parla molt de homes-dones. Bueno, encara estaríem amb la rèmora de que només hi ha homes-dones. Cada vegada es parla més de molt més pluralisme sexual en el que és la identitat, que no són la genitalitat. Aquí no entraré, no patiu. Però ara em quedo amb aquesta idea de la democratització dels processos amb l'empresa, perquè continuem tenint una empresa excessivament jeràrquica i excessivament dogmàtica, i això és el que anomenaria patriarcat. La ètica del tenir cura es fa ressò de que la primera disfuncionalitat que Kohlberg no havia percebut és que hi ha una veu diferent. Una veu diferent que, segona peculiaritat que descobreix Gilligan, es veu més amb les dones, però no per qüestió de genitalitat ni per qüestió d'essencialismes biològics, sinó per una qüestió d'educació. I ella explica, perquè se va dedicar tota la seva vida, la senyora Carol Gilligan té 70 anys i està viva i activa, ella va adonar-se'n que a partir dels 4-5 anys, més o menys, els boys becomes boys, els nens esdevenen machotes. I és l'època que passen de la preescolar a la primària, en la que estan obligats, i aquí ve lo interessant, a reivindicar la independència, reivindicar la heroïcitat, reivindicar la racionalitat, reivindicar la fredor, i és una educació emocionalment frustrant que danya molt el desenvolupament de les persones, emocionalment molt freda, i és el que Nietzsche va anomenar la divisió del individu. El individu és així, no es pot dividir, doncs el que fa aquesta educació patriarcal és dividir-la, perquè dividi i venceràs. I per tant crearàs gent sumissa, que no vol la democràcia i que acceptarà autoritats sense qüestionament. Resulta doncs que els nens de 4 a 5 anys, en un paradigma, i aquest és un tema interessant, universal, no és un paradigma occidental, és un paradigma universal. Per dir-ho amb 2 exemples, totes les cultures fan una divisió entre privat i públic. Discreparem en què és privat i què és públic, però totes tenen la separació privat i públic. Doncs el mateix passa amb la noció de patriarcat. Rols femenins o masculins poden anar més o menys canviant històricament, però universalment hi ha rols en què el tenir cura de les persones malaltes, dels febles, de les discapacitats, així, està condemnat més al gènere femení. El cas és que en els 4 o 5 anys els nens comencen un procés en la seva educació de divisió entre cos, ànima, raó, emoció, jo i els meus altres més íntims, els amics íntims, la família, les esferes d'acollida i el rol social del jo amb els altres que són el món més públic, l'empresa i la societat, no la familiar. I això, ella, que se dedica a fer estudis empírics, s'ha passat la vida estudiant empíricament casos particulars, sobretot adolescents, se n'adona que els nens de 4 a 5 anys, en la mateixa mestra, són afectuosos, carinyosos, volen mimitos, comparteixen lligams familiars, no tenen la divisió. Entren a primària, més o menys sobre 5 anys, comencen a ja no voler que li donin la mà per anar al col·le, ja no voler els mimitos ni els petonets, ja començar a ser més independent, la dependència és vista com la heroïcitat de l'héroe que se dedica ell sol a canviar el món i sobretot, entren a l'institut, arribem a una adolescència
tenen encara algun amic, perquè si no tens amic amb el que compartir, verbalitzar les teves problemàtiques, et tornaries boig, i acaben el batxillerat sense no tenir amistats íntimes. Tenen amistats de farra, tenen amistats tal, però no tenen l'amistat íntima. Perquè veuen com a dependència, com a feblesa, el compartir secrets, i per tant ella diu hi ha un dany moral ahí. Per què? Perquè hi ha una veu que és la veu de, diguem-ne, l'absorció de la dependència, l'absorció de la necessitat, de la feblesa, que queda reprimida, i això genera el que anomenarà ella un trauma i un dany moral. I això es porta a l'empresa, es porta a la vida pública i apareix en forma de violència. Una violència estructural, una violència simbòlica, que és dogmatisme, autoritarisme. Les dones també pateixen el mateix procés, però una miqueta més tard. Les noies, aquest procés de reivindicar la independència i tot, ho pateixen sobre els 13-14 anys. Per tant, tenen més record, més memòria de la veu interna, de la veu de la dependència, de la veu dels afectes, de la veu dels mimitos. Per tant, no és una qüestió de que siguin essencialment diferents, sinó que el procés se s'hi penalitza menys que tinguin amigues íntimes, se s'hi penalitza menys que vagin juntes al lavabo, que se s'hi penalitza menys que dormin juntes, se s'hi penalitza menys que siguin afectuoses, histèriques, neuròtiques, si ploren en públic, i aquestes qüestions que Freud ens va criticar. A partir d'aquestes dues tesis, jo reivindico que l'empresa, igual que la bioètica, sí que se va fer ressò de seguida, sobretot de l'àmbit de l'enfermeria, Rosa, tu saps perfectament, Carmen, de l'àmbit de l'enfermeria van reivindicar molt de dir, ei, que no es tracta només de donar justícia en els tractaments, cal cuidar el pacient, que el pacient se senti en un entorn de no por a la malaltia, sinó que sentir-se no només curat, sinó sobretot, si no podem curar, cuidar. Doncs bé, jo crec que en l'àmbit de l'empresa aquest pas no s'ha donat. I no s'ha donat perquè continuem encara amb jerarquies dogmàtiques patriarcals i, sobretot, la feblesa, la manifestació de les emocions, tot el tema de la intel·ligència emocional, doncs no el tenim gens treballat i considerem que això és cosa de nyonyes, és cosa de feblesa. I hi ha un dany moral. Doncs bé, primera idea que volia compartir. Jo crec que a l'ètica de l'empresa se li ha de sumar a la justícia la cura, si volem que hi hagi benestar en les empreses. Per tant, per a que arribi el benestar, cal justícia, sens dubte. Lleis, criteris racionals, imparcials, de publicitat, de transparència, d'universalització, tot el que vaig dir en les dues primeres sessions, me rectifico, no vull corregir res, però cal sumar una ètica del tenir cura, on aquí el que importa no és l'altre generalitzat, l'altre abstracte, l'altre universal, sinó el jo concret. I per tant, caldria recuperar conceptes com ara el que recuperava l'ètica de tenir cura, la compassió o empatia. En filosofia ens agrada molt més la paraula compassió, perquè no la identifiquem per a res, ni amb llàstima ni amb pietat, que són categories. Llàstima és asimètrica i denigra l'altre, i pietat és fonamentalment exigible a la persona religiosa, a que no religiosa no. Nosaltres ens trobarem còmodes perquè la tradició filosòfica, la paraula compassió ha estat clàssica, en Schopenhauer, per exemple, però nosaltres en l'àmbit més psicològic se parla més d'empatia. El context, reivindicar molt el context. I el context és de relacions, és un context de relacions. I per tant, és un context on hi ha uns altres concrets que tenen històries personals de vida. Llavors, clar, què significa introduir a l'empresa un sistema democràtic que lluita contra el patriarcat? Doncs està disposats a que entrin factors que són incòmodes per la manera tradicional d'abordar la gestió de les persones, que és deixar que les persones expliquin la seva història, tinguin confiança per especificar la seva circumstància, tinguin confiança per fer-te confidències. Doncs bé, i això què té a veure amb el nostre tema? Doncs moltíssim, moltíssim. Primera, perquè cal temps i confidencialitat i espais d'intimitat perquè jo t'expliqui per quina raó t'estic explicant que malgrat que tinc un càncer vull continuar venint a treballar. Perquè per mi la feina és terapèutica. I potser, com us deia l'altre dia, els 2 o 3 dies que tinc la ràdio no estaré molt fructífera, però jo necessito venir a treballar. I potser
L'ordenament jurídic i el procediment diu no, tota persona que té un càncer té una baixa i no hi ha res a dir. Ahí és on l'empresa ha d'entrar-hi amb la reivindicada ètica del tenir cura que obliga a la flexibilitat i al deixar explicar les històries de per quina raó la gent fa el que fa. I la gent no és la gent, és una persona original, concreta, cadascú amb les seves especificitats. I aquí ve el repte, com conjuga la justícia amb la cura, sense que la justícia sigui descuidada i la cura sigui injusta. Aquest és el repte de la gestió de les persones. I jo lligo això amb Aristòtil, perquè Aristòtil no va considerar que l'ètica aplicada fos deduir dels principis generals el cas particular i com he de funcionar aquí, com si fos una qüestió de mera lògica deductiva, sinó que t'obliga a fer un cercle hermenèutic, al conèixer la història, no tal com l'explico jo, sinó tal com l'explica qui la pateix. Quan deixem parlar en primera persona i no en tercera persona, aquestes són les dues perspectives, la justícia parla en tercera persona, la cura en primera i segona. El tu i jo, en una relació de comprensió, no només d'enteniment i d'entendre les causes. Doncs resulta que en una ètica de tenir cura, Aristòtil deia, jo he d'escoltar la veu particular i no es tracta d'aplicar el cas general, sinó de veure que si el legislador o el jurista o una ètica abstracta racional hagués conegut el cas, hagués matisat la llei. I això és el que us tocarà fer a vosaltres. No es tracta de passar-se pel forro els protocols, les guies o les lleis mateixes, sinó saber que a la llum del cas s'hauria de reconsiderar lo general. I això és el que anomeno cercle hermenèutic, no? Un cercle hermenèutic que no és viciós. I això és el que requereix la incorporació del tenir cura a l'empresa per combatre el gran canvi que no s'ha fet en la història de l'ètica empresarial, que és combatre el patriarcat, perquè és dogmàtic i per jeràrquic. No hi ha més possibilitats de crear innovació, participació, transparència, seguretat i els 10 principis que treballarem avui sense optar per la democràcia. I la nostra Constitució espanyola, la del 78, tal com la tenim ara, hi ha una cosa que no es va aplicar i era bona. I era que la democràcia no era només una qüestió d'estat i d'estructures d'estat. Era una democratització interna de totes les seves institucions, empreses incloses. I ahir ni partits polítics, ni sindicats, ni empreses passem la prova, perquè no hem democratitzat els processos. Segona idea, el reconeixement. Sortim d'una ètica que és excessivament racional, individualista, i passem a una ètica que... no passem, la completem amb una ètica que és de tenir cura, de cuidar de les persones, de les seves històries personals, amb teories del reconeixement. Axel Honneth té un bonic llibre que es diu La lluita pel reconeixement. I allà diu 3 idees que us resumeixo perquè l'empresa que vol introduir el tenir cura en els seus processos de democratització per a gestionar persones, hauria de tenir en compte. La persona pot generar violència, agressivitat simbòlica estructural, no me refereixo a la física, perquè la tradició del políticament correcte ha contribuït a erradicar la violència explícita, però a augmentar l'estructural i la simbòlica que juga a amagar-se. Doncs resulta que si una persona no se sent reconeguda, i ara entraré a dir això què significa, genera violència. I genera violència en el seu entorn, però també genera violència interna. Jo no desconsidero, i al grup que treballareu el tema de seguretat laboral i salut, la gran causa de baixa serà depressió, serà malaltia mental, perquè la gent se troba amb pors. La gent se troba amb uns entorns d'inseguretat, de malfiança, que és el dany moral que criticava Gilligan, que veien els nens i en les persones que havien de callar la seva veu interna de
de poder-se fiar de la gent, de poder confiar i no estar en una tensió contínua de que aquí ningú es pot fiar de ningú i has d'anar sol per la vida perquè això és, la vida és dura i l'empresa ja sabem que és el món de la selva, no? Sálvese quien pueda i la pela és la pela. I això sembla que s'ha naturalitzat, no? Això sembla com si s'hagués naturalitzat, no? Com si això fos inherent a l'empresa. Això és l'empresa i no hi ha manera... No, això és l'empresa que vam crear en una determinada època i ha funcionat bé per una banda, però en l'època de neurones, en la que la principal inversió és capital intel·lectual, jo no compartiré una idea amb tu, una novetat amb tu, si tu no me la reconeixes i jo no seré fructífer creant i pensant, perquè per pensar bé cal estar ben alimentat i la mort de l'ànima també es produeix per inanició. Per inanició me refereixo d'afectes. No se pensa bé en un entorn hostil. Com a molt se pensa la supervivència, la competitivitat, però no la competitivitat en la negativa, no a la positiva. Bueno, com us deia, les 3 esferes del reconeixement. La primera, ell parla de, i m'agrada molt les paraules que fa servir, parla d'amor, justícia i solidaritat. En l'amor parla de les bases de l'autoconfiança. Ara ho explicaré, ho cito, però després ho explico. En la justícia parla de les bases de l'autorespecte. I en la solidaritat parla de les bases de l'autoestima. Bé, us vaig explicar-ho. Per a cuidar una persona, per acollir a una persona, no només m'has de fer el que hi ha moltes empreses aquí feu, que és els protocols de benvinguda. I li dieu, aquest és la teva contrasenya, el teu nom d'usuari, aquí és de la teva taula i ja t'espavilaràs. A vegades ho feu millor, i diu, bueno, aquestes són les referents, després com s'acomiada la persona, serà el 6è punt, no només quan s'acomiada se li diu adeu perquè se jubila, sinó com s'acomiada bé a una persona que per qüestions X no s'està funcionant en l'empresa. Acomiadar bé és una qüestió que també cal cuidar. Bé, la primera fase, la de l'amor, és la fase de l'autoconfiança. Jo no puc donar als altres el que jo no tinc, però per a jo tenir autoconfiança me l'han haver de donar. I és el cercle hermenèutic. Jo no puc dir, ara tinc autoconfiança en mi. No, l'autoconfiança té fonts socials, fuentes sociales. Veu d'un clima social. Jo no arribo a confiar en els meus talents si algú no me ho fa veure que els tinc o no els tinc. Per tant, les bases de l'autoconfiança no són self-made, no me'ls he donat a mi mateix, me les han donat, estic en deute amb la comunitat que me l'ha atorgada, sigui una universitat, sigui un màster, sigui un equip d'alt rendiment que m'està dient tu vales mucho o tu podràs valer però por ahora no tanto como te piensas. De manera que necessito unes primeres esferes que Honneth anomena amor. Per què? Perquè només perquè estimo la potencialitat de la persona me dedicaré a que les pugui treure, les pugui fer aflorar. L'autoconfiança veu de fonts socials d'amor, literalment d'amor. El Pablo Iglesias ha llegit aquestes qüestions i per això quan parla de que en el Parlament hay sitio para el amor, hi ha gent que no sabia de què estava parlant. Com ve del món de la política, sabien perfectament que estava parlant de Carol Gilligan i estava parlant de les ètiques del tenir cura. És a dir, hem treballat amb estats de dret en el que el concepte d'autorespecte, que és el segon, som subjectes de dret, sí que l'hem sabut fer. Per tant, no estem a les beceroles. El subjecte de dret, que és el que té autorespecte, també és social. És una societat que ha passat d'una edat infantiloide o infantilisme o assistencialista a considerar el pacient o a les persones de serveis socials o al treballador subjecte de drets. I per tant, el concepte d'autorespecte sí que en el concepte de reconeixement la tenim més treballada. I aquesta és la justícia, l'esfera de la justícia. Però tenim una tercera esfera que tampoc hem treballat, que és la de l'autoestima. Perquè una cosa és l'autoconfiança, però una altra cosa és l'autoestima. L'autoestima, Honneth l'anomena l'esfera de la solidaritat. I en l'esfera de la solidaritat el que hi ha és saber valorar les teves aportacions peculiars, originals, allò que tu destaques, el que anomenaré mèrits.
Doncs aquí, en la gestió de persones, tenim un tema molt important, perquè el concepte de meritocràcia i de mèrits cal pensar-lo molt i millor. En dos sentits. Què és un mèrit? Per què? Qui ho diu i com s'avalua? Ahí lo dejo, És que es diu molt fàcil. Aquí se consideren els mèrits. Defineix mèrit. Per què aquesta persona, amb la seva història de vida, amb el que ha passat el darrer any, que sí que jo ho sé, això és un mèrit? És que no ha arribat als objectius, als DPO que havien posat en el pla i tal. Bueno, molt bé, però tu saps la història de vida que hi ha al darrere? Tu saps el context social de competitivitat des que va venir aquesta altra empresa que no és la mateixa que quan van fer el pla estratègic? Què és un mèrit? Per què? Qui ho diu i com s'avalua? No és un tema menor. Però segon tema sobre els mèrits. Tothom ho sap. Hi ha factors socials determinants no només de la salut, també dels mèrits. Sabem que el 90% dels nens tutelats per la Direcció General d'Infància i Adolescència són fracàs escolar. Què passa, que tots els tontets estan en el mateix lloc? No, hi ha factors socials determinants de la salut, entre els quals que per anar-hi a veure tots els professionals que han de veure els nens tutelats són hores escolars. Ho heu llegit avui aquesta setmana. Doncs què vol dir que hi ha factors socials determinants de la salut? Doncs el que tots sabem, que la persona que ha pogut pagar-se un màster en ESADE té més mèrits. Amb tota la meva estimació a ESADE, Però la pregunta és que és un mèrit perquè qui ho diu i com s'avalua. Tu pots comparar una persona que ha hagut de treballar per les nits, que ha fet la carrera per les tardes, que no pot pagar-se el que val el màster en ESADE, però ha arribat al mateix lloc que està... Històries de vida. I nosaltres en nom de... No, jo no vull saber res de les històries de vida, perquè és molt més fàcil. Però jo vaig dir el primer dia, l'ètica és gestió de la complexitat. I haurem d'entrar-hi a les històries de les persones. I tot això em porta a haver de reconèixer no només el mèrit, sinó també la confidencialitat. La important qüestió de la confidencialitat a les empreses. Per què? Perquè si jo he de reconèixer les persones i he de cuidar les persones, he de tenir molta més informació de la que fins ara tenia. Amb la qual cosa m'obliga a pensar una altra vegada més amb quina informació tenim, quina no tenim, però potser hauríem de tenir, o el no tenir-la perjudica a tots, en nom d'una mala entesa respecte a la intimitat. I tenim coses que grinyolen, i moltes coses grinyolen, només posaré un parell, no? La baixa laboral és d'un 80% de remuneració, a no ser que tu estiguis dintre de 4 malalties que s'han considerat molt greus. Per tant, per a cobrar el 100% has de trencar confidencialitat en aquestes 4 qüestions de malaltia. Doncs hi ha gent que està disposada per un 20% a jugar-se-la i confessar que sí que és un càncer. Hi ha gent que s'estima més que no ho sàpiguen perquè sap que si saben que tenen un càncer la renovació del contracte no es donarà. Bueno, doncs ahí se digui, la gent té por. I després, transferència d'informació. Just aquests dies hem sentit ahir a la premsa i als mitjans de comunicació si tenia que haver hagut un traspàs d'informació en Germanwings del psiquiatre que va dir aquest senyor demà haurien d'entrar-hi. I vaig dir, bueno, és que esto és de cajón. Des del punt de vista ètic hi ha 3 límits a la confidencialitat: autolisis, danys a tercers i requeriment judicial. I que jo sàpiga, tots els 3 era el cas de Germanwings. Per tant, malgrat que ho sapiguem de teoria, però clar, què significa això? Que el psiquiatre no té por de fer un traspàs d'informació, el pilot no té por de dir necessito ajuda i per tant potser jo hauria de deixar de volar però no deixar-me a la intempèrie i deixar-me fora. Explica'm les teves històries. Per tant, la gestió de la confiança, que és cabdal i ho portem reiterant, passa per la gestió de la confidencialitat. I la confidencialitat passa per la qüestió d'un clima de cuidado, de tenir cura. La tercera idea que volia compartir amb vosaltres és sobre l'ocupabilitat, la diversitat i la innovació. Avui en dia no es tracta només de mantenir una feina, es tracta fonamentalment de mantenir ocupabilitat, és a dir, la capacitat de continuar venent la teva força de treball en el mercat, perquè si no te quedes obsolet.
I moltes vegades la pròpia persona que està tan ficada, tan concentrada en la seva dedicació que ella creu, aquesta persona, que està fent un bon rendiment, és incapaç de veure l'obsolescència que nosaltres que programem i planifiquem sí que podem veure. I a vegades la persona no entén per quina raó la fas fora si ja fa molt bé la seva feina. Per exemple, les bibliotecàries, els arxivistes, els documentalistes. El canvi és radical, ja no treballem pràcticament en paper, ara treballem més en criteris informàtics. Com has de treballar amb els informàtics per a saber gestionar bé la informació, etc. I l'arxivista de tota la vida, que té 50 anys, ha estat una magnífica arxivista, una magnífica documentalista, però fonamentalment d'una manera de fer. Però la revolució tecnològica que ha suposat la gestió del coneixement i la gestió dels clústers i la qüestió d'on guardes què cosa, fa que aquesta persona amb 50 anys, és que li queden 20 o 15 per jubilar-se. Llavors, clar, tu has de dir-li, escolta, aquesta feina teva te queden molt pocs anys, cada vegada, però és que jo faig molt bé la feina, sí, però aquesta feina s'està... I qui diu això, diu moltíssimes maneres d'endevinar l'obsolescència. Per això la formació contínua és cabdal. I molta gent no acaba d'entendre aquesta dèria per la formació perquè no ho lliga amb l'ocupabilitat. Però és que de l'ocupabilitat volia donar una altra idea, i és que la gent li demana a la feina, evidentment, un salari, que ja sabeu que ve de sal, perquè els aliments sense sal seran millor per la salut, però estan més... Avui, molta gent que té problemes de colesterol no treballaria si el que li donen és sal. Va canviant el concepte de què busquem en el salari? Evidentment, busquem cobrir les necessitats de la vida quotidiana. Per això, el tema interessantíssim que Europa haurà de pensar corregint o rectificant des del punt de vista ètic un capitalisme salvatge és la forquilla salarial. Entenc per forquilla salarial la diferència entre el salari màxim i el salari mínim. És indecent i humiliant que un treball i el sou d'un treball no cobreixi les necessitats d'una persona. Això tota la vida ha rebut el nom d'explotació. Però després tenim una interessantíssima reflexió que quan ho va treure Tony Blair en Gran Bretanya jo em vaig alegrar i recordo que vaig fer una classe d'ètica empresarial sobre aquesta qüestió, però es va quedar sol el Tony Blair, perquè reivindicava, jo no sé si és aquesta l'expressió, segurament no, perquè ja és impopular, i si una paraula és impopular millor li posem una altra, però no per una qüestió d'eufemisme, sinó per explicar-la millor, salari màxim. Salari mínim interprofessional, salari màxim interprofessional. Jo no estic per parlar d'un salari màxim interprofessional, però en el document de factor humà surt el concepte de que sigui un salari, i diu literalment, internament equitatiu i externament competitiu. Doncs jo vull afegir una tercera. Socialment vergonyós. Perquè quan estem veient la que està caent, quan veiem la quantitat de gent al país, no parlem ara només de refugiats, quan parlem de gent que està realment al país patint, que no té els mínims decents per a viure, que és pobra, treballadora, que per molt que treballi no surt de pobra, i normalment té rostre de dona, doncs resulta que surten després els salaris d'alts executius o de consells d'administració o els guanys que ha tingut el primer trimestre determinades empreses que normalment són financeres. Això cal pensar-ho també, les emocions blanques i les emocions vermelles. Les emocions blanques i les emocions vermelles són la de que davant d'una perspectiva pública jo em posaria vermell. Clar, el tema de la intimitat i de la confidencialitat i la transparència en els salaris. Hi ha tota una discussió ètica aquí a fer. Si diem que aquesta persona guanya tant, és que competitivament pot ser contraproduent, perquè se'l robaran i diem, escolta, que a aquesta magnífica persona en tal lloc només li estan pagant tants 1.000 euros. Si nosaltres anem i li fem una contraoferta, això, és que són temes interessants. Estratègicament,
Com si tu fas públics alguns salaris, sobretot perquè la llei de transparència obliga a algunes subvencions públiques, a més de 100.000 euros, a fer públics els salaris, doncs clar, hi ha molta gent que diu, clar, jo tinc una persona molt bona, però clar, jo només li puc pagar 40.000 euros a l'any, i ara resulta que ve a aquesta universitat i li n'han ofert 61. La publicitat del seu sou fa que jo, estratègicament, me va nefast publicar-ho perquè li dono eines a l'altre per combatre. Sí, però el professor ha guanyat, no? Deia jo. La història personal de vida és, bueno, el professor ha guanyat, no? I potser tenies que haver fet una contraoferta, esperar. Però després estan temes de la cara vermella, emocions vermelles. No et fa vergonya saber que el sou més baix d'aquesta empresa és tal. Però és que jo aporto molt. De veritat aportes tant? De veritat aportes tant? En comptes de presumir, jo recordo que vaig llegir una entrevista de Tom Cruise que deia, jo guanyo més diners dels que me podria guanyar tota la meva vida, me podria gastar tota la meva vida. I jo pensava, i no li fa vergonya? Clar, dic, és que és pobre nord-americà i tenim un altre marc de referència, no? Todo necio confunde valor i precio. No em fa vergonya en el sentit que després tot el tema, ho dic perquè és molt profund la qüestió aquesta, en aquesta casa jo he discutit aquestes qüestions, del capitalisme filantròpic. Evidentment que Bill Gates pot ser el gran filantròpic del món. Ahí tenim temes a reflexionar sobre el capitalisme salvatge. I crec que a les empreses no es pot parlar d'ètica empresarial sense entrar en aquesta qüestió complicadíssima de si hi ha salaris que socialment fan vergonya. Socialment fan vergonya. Per tant, senzillament ho amaguem, que no se sàpiga. Perquè si se sapigués, faria vergonya. Emoció vermella. Però quina és l'emoció blanca? L'emoció blanca és la culpa. I algú diu, no, és que jo porto molt a una empresa, jo no em sento culpable de guanyar tants diners. Doncs mira, des d'un punt de vista ètic, a lo millor hauries no de sentir-te culpable, però sí el monòleg interior de dir, vols dir que és proporcionat. I l'última cosa que volia dir de l'ocupabilitat té a veure amb hi ha feines que ja la carrera professional, el desenvolupament professional, l'enriquiment, el goig que porten, ja és un premi. Hi ha gent que diu, jo pagaria per venir a treballar aquí. Hi ha molta gent que a igualtat de salari, en els llocs més agradables per treballar, diuen que li agrada la causa, que li agrada el projecte, que li agrada l'equip, que li agrada la palanca que aquella empresa durant 5 anys suposarà per la seva carrera. Sí, però jo ara vull pensar en els de la forquilla salarial baixa. Si no hi ha autorrealització netejant, si no hi ha autorrealització portant el menjador de l'empresa, si no hi ha autorrealització, que hi hagi altres compensacions, perquè si no és una societat que humilia. És a dir, deixa les feines menys remunerades a les que ningú vol fer. I això és tenir molt poca cura de les feines que intendentment són molt importants. I ara només ho citaré. Però les feines pitjor remunerades tenen que veure amb la tenir cura de la gent. I per tant, ahí tenim la gran paradoxa. Si volem democratitzar l'empresa, haurem de cuidar més a la gent. Però cuidar més a la gent resulta que no va por ahí, perquè estem... Bé, veig que no m'interrompiu i jo m'estic acabant. Només, molt ràpidament... Jo tinc moltes ganes, però m'estic content. Només, molt ràpidament, perquè no vull menjar-me el temps del grup. A veure, la diferència entre labor i ofici, no? La labor és repetitiva, cada dia torno a fer els cafès, cada dia torno a fer els llits, cada dia torno a posar l'ordenador en el seu lloc perquè quan la gent vingui tingui el despatx net. Això és una tesi de Hannah Arendt. La labor és repetitiva, però és molt necessària perquè pugui ser repetitiva perquè la vida quotidiana és repetitiva. I l'ofici és sempre ascendent, cada dia una cosa nova, no és repetitiva. Bueno, com reconeixem el valor empresarial de les tasques repetitives? Perquè continuen moltes d'elles sent necessàries. La idea sobre la diversitat i la innovació que volia compartir amb vosaltres té que veure amb que no me confongueu la diversitat amb qüestions que han esdevingut més o menys, si em permeteu, folclòriques. Diversitat no només és home-dona, vinga, va. Diversitat és també diversitat funcional, persones malaltes,
persones amb canes, persones joves, persones amb ideologies diferents. A vegades fa la sensació de que el propi procés de selecció no es pot explicar, no es poden preguntar qüestions personals, però al final són tots, tenen com un aire de família, de treballar junts, fins i tot s'assemblen. Com els matrimonis i el que tenen gossos, que al final el gos i l'amo del gos s'assemblen. Doncs la diversitat té que veure amb, ostres, és que aquí ningú discrepa. El rei està despullat i només el nen s'ho diu, doncs cal nens en les empreses. I literalment entenc per nen una persona sense experiència, una persona que no només baixa la ràtio d'edat, sinó que trastoca la ideologia dominant, perquè si vols innovació, canvia coses dintre de l'empresa, comença per canviar les ideologies que entren. I això és un tema també complex, perquè diu, s'ha de venir amb nosaltres, ha de tenir un aire de família, evidentment, perquè ha de treballar amb nosaltres, ha de treballar bé amb nosaltres, sí, però, entre cometes, ens ha de donar una miqueta de canya, perquè si no entrem en les inèrcies. Per tant, és molt important la diversitat funcional, la diversitat en estats de salut, i és fonamental també la diversitat d'edats i ideològica. Això és confidencial i en Europa no surt, però en els Estats Units quanta gent és musulmana, quanta gent ve d'aquest barri, quanta gent du de tal, resulta que al final tots viven en l'Eixample dret, o més o menys viuen en... I això ja diu molt d'una certes característiques. I la innovació no és ben bé innovació només fer patents. La innovació és milloria en la trinxera. Jo rebaixo el concepte d'innovació a millora en la trinxera. És a dir, tota persona té magnífiques idees de dir, escolta, tu com creus que seria millor aquest procés, aquest protocol en el teu dia a dia? I la senyora de la neteja potser te pot dir, doncs mira, és que me feu començar sempre per els lavabos i resulta que després els professors són els primers que arriben i el més important és fer els despatxos, perquè si no els professors estan treballant però vosaltres voleu que comenci per els lavabos. Resulta que els lavabos la gent ve pixata de casa i fins a les 11 no el fa servir. I té raó la senyora. El primer són els despatxos, però el primer de tot els lavabos. Però si la gent als lavabos va a les 11, però els professors estan a les 8 aquí ja i estan en els despatxos i jo ja ha d'agafar el paper, ho dic perquè és l'àmbit que jo conec. La trinxera és qui, i entenc per trinxera, la persona que en el seu dia a dia te pot donar idees humils, però que en l'efecte mariposa poden tenir grans efectes. I per últim, el gran tema de la societat del segle XXI democràtica és la participació i la comunicació. No hi ha manera. Sempre és un problema de comunicació. Sempre és un problema de comunicació. I hem augmentat canals, hem posat webs, hem posat tal, i continua sent el problema de la comunicació. I en les societats democràtiques el problema de la participació. Per què la gent no participa? Perquè no es fia. Perquè no hem estat capaços de treballar la estabilitat, les capacitats i els vincles. Estabilitza. Estabilitza vol dir, no tinguis por, aquí estaràs bé, estaràs un temps, no te faré la patada a l'endemà. Estabilitza, dona tranquil·litat, dona certa calma, perquè si no, no es pot treballar bé. Crea capacitats, ocupabilitat, i genera vincles. Aquí hi ha gent que te pots fiar. No has d'estar en contínua tensió. I sobre la comunicació, mirar què sap una persona, què vol saber, per què ho vols saber i quant de temps triga en saber-ho. Aquestes 4 preguntes són per fer una auditoria. Què sap? Què vol saber? No tot el que una persona vol saber ho hauria de saber. Que a vegades... Per què ho vol saber? Què pensa fer amb aquesta informació? Si és útil o li està perdent el temps. I sobretot, molt important, és quant de temps triga en arribar-hi a aquesta informació, l'accessibilitat. Acabem, doncs. He dit que volia dir alguna cosa sobre l'acomiadar bé. La judicialització dels processos empresarials és l'estrepitós fracàs de l'ètica empresarial. Quan se judicialitzen els processos empresarials és el fracàs de l'ètica. Per tant, no al paternalisme i a l'infantilisme. No a la judicialització. Sí
a crear estabilitats, democràcia, per tant, capacitats i vincles, cura i justícia, i sí a la conciliació, a la mediació, a l'arbitratge. Doncs bé, què significaria que quan és un tema interessant de fer-lo bé, perquè és especialment dissuasor socialment o incentivador de confiança, com s'acomiada la gent? Com s'acomiada la gent? Fer bé quelcom que ningú vol fer, perquè és un mal tràngol. Doncs per mi és cabdal explicar les històries. És molt terapèutic també escoltar a la persona que se l'ha acomiada per què creieu que se li acomiada. Escoltar la veu de la persona. Per què? A vegades crida l'atenció que no sabia que no estaven contents amb la seva feina. Passa molt, No sabia que no estiguéssiu contents amb la meva feina. Com és que no m'ho has dit abans? Com és que no t'ho han dit abans? No has vist que t'hem cridat 4 vegades? Sí, però als altres també. Per tant, escoltar molt quina és la versió de la persona. I explicar les vostres històries, no la políticament correcta de justícia. Tens el finiquito, tens no sé què, tens no sé quantos, intentar evitar que hi hagi una denúncia per acomiadament improcedent, que a les xarxes socials no parli malament de nosaltres. Mira, jo tinc molt clar 2 idees. La primera és, m'estimo que l'altre parli malament de nosaltres que nosaltres fer-li un mal a ell, perquè si ell parla malament de nosaltres, el dolent és ell, no jo. Però segona, i més important, en nom d'un mal probable que parli malament o que se porti la informació de l'ordinador o no sé quantos, puc fer un mal real, que consisteix en la manera americana de fer les coses, que sempre van amb la seva caixeta i el mateix dia que venen, igual que venen, surten. Això s'està instal·lant en Europa i això és denigrant i fa molt de mal, no només a la persona que se'n va, la persona que acomiada, si és humana, s'ho passa molt malament i és una tensió psicològica horrorosa i és que ho heu fet, ho sabeu. Per tant, acomiadar bé és efectivament veure que has esgotat tots els recursos, escoltar terapèuticament com la persona veu l'acomiadament, escoltar i també explicar les raons econòmiques, socials, de tensió en l'equip per les quals hem hagut de prendre aquesta decisió. Si és una persona que ho ha fet malament, donar-li les raons de per què creiem que ho ha fet malament, però si no és el cas, i és una persona que t'ha tocat a tu perquè s'havia de reduir plantilla i eres la que més cara, és la menys cara o és dalt, doncs acompanya'l de bones cartes de recomanació, d'un acomiadament social i per tant que pugui acomiadar-se de la seva gent i no dir no, perquè en nom de la revanxa ens robarà el capital informàtic, ens robarà no sé quantes. Això és no fiar-se d'algú que has tingut molt de temps en l'empresa. El mal real és acomiadar malament. El mal probable és aquesta persona que has tingut durant 5 anys i ha estat un bon professional, de cop i volta deixarà de ser un bon professional. I si és un mal professional i te fa això, crec que paga algunes vegades la pena abans que rebaixar-se un. Sobretot perquè com ho facis redunda en el clima social que hi ha al teu voltant. I ara m'he allargat més del que... Obra social La Caixa, l'ànima de la Caixa.